La regularització és l'única eixida per a centenars de migrants que malviuen a les grans ciutats, sense possibilitat de feina ni futur. A València hi ha més de 8 assentaments on conviuen en condicions infrahumanes. En un d'ells moria esta setmana un home de 52 anys per un càncer. Entre Deixalles, Brutícia i Enderrocs malviuen 25 persones migrants sense papers en esta fàbrica abandonada. La major part són treballadors temporers del camp. Altres, en canvi, es guanyen la vida aparcant cotxes, arreplegant ferralla. Com que no tenen regularitzada la seva situació, no poden accedir a un treball digne i en condicions que es puga traure d'esta dramàtica situació. Esta gente no tiene ni luz, ni agua, ni comida. Tienen instalado un bidón ahí justo abajo que cuando llueve a veces lo que se filtra entre los techos cae ahí para que les sirvan para lavar ropa. Ellos no viven aquí porque quieren vivir aquí, viven aquí porque no tienen papeles. Y son gente preparada. Aquí hemos tenido médicos, hemos tenido ingenieros que están viviendo en esa condición. ¿Y qué pasa con la persona que no tiene trabajo, que no tiene papeles, que han trabajado pero no tienen papeles? És el cas d'Abraham, mort dimecres passat per un càncer hepàtic en este mateix lloc. A la intempèrie i en solitud tancava la història d'un home amb una dona i 3 fills que un dia va tindre somnis i il·lusions. Yo creo que es importante que haya una regularización ya para que todos los inmigrantes y todas las personas que están sin papeles tengan los papeles para que puedan trabajar dignamente y cotizando para su futuro mañana como cualquier otra persona.